Marketplace podríem dir que té dos objectius. Un és posar en contacte tant entitats com empreses que es coneguin i que puguin fer les aliances que siguin convenients o pertinents per tirar endavant els seus projectes. L'altre objectiu també és que la ciutadania conegui tot el que s'està fent en el món social i en el món de l'empresa. El pitching solidari és una tècnica que el que fa és millorar la comunicació entre entitats i empreses. De fet, això neix dels Estats Units, de la indústria cinematogràfica, en què la gent té idees i la gent de les indústries tenen poc temps. Per tant, els diuen, heu de presentar-me un projecte, però tens X minuts. Això és molt positiu, perquè li està donant una manera de comunicar-se que li permetrà gaudir de recursos i de comptar amb la col·laboració d'aquestes empreses, i evidentment això és quelcom molt necessari en el moment actual. Però a poc m'han anat coneixent i ara cada matí, quan el saludo, moltes vegades em diu «Alba, Peto!». Bé, jo crec que ha sigut una bona manera d'haver practicat com presentar-nos com a empresa, sobretot com a eina de captació de recursos i de sumar suports al nostre projecte. Crec que ha sigut un exercici molt interessant que hem pogut practicar i al mateix temps aprendre de les recomanacions que hem rebut.